color que hi ha a sobre, tenies un basculador, ho aixeca, i llavors amb aquest pont gru agafes i vas buscant la paret. Robogei. Ets el Robogei. Un càmera com cal, hòstia. Dia de gravació, dormi pressa. Bueno, jo he acabat, ells encara no. Estàs cansat, Jason? Una mica. De què? De la vida. La vida que et matxaca, tio. Et dona tota la cara, tio. I quan estàs bé, aprofita, tio, perquè la vida ve per l'altra banda i et torna a fotre un galleto. Entre galleto i galleto tens que procurar de passar-t'ho bé, perquè... Bye, b***. M'ha sorgit un dubte. Si per raons ambientals s'ha d'anar a 90, si vas amb un cotxe elèctric, pots anar més ràpid? No? Quin sentit té anar a 90 amb un cotxe elèctric si els motius d'anar a 90 és per motius de contaminació?